Bon dia, conills literaris! Avui porto un nou vídeo on faig un nou book tag que es titula New York Times. Em va nominar al Lluc del canal Lluctuber al Booktuber. Així que, sense res més, comencem! Primera pregunta. Quin llibre tens a la teva tauleta de nit? Doncs bé, m'estic llegint dos llibres a la vegada, una cosa molt rara venint de mi, perquè no volia fer-ho, estic tapant molt el micro i sonarà. Una cosa molt rara venint de mi perquè no és una cosa que acostumo a fer i tampoc m'agrada fer perquè no vull barrejar històries. I un és De parte de la princesa muerta, de Kenise Mourat, i la traducció feta per Mauricio Wackett de l'editorial Bucket. I el segon llibre és The Elephant Man de Tim Vicari, que és un llibre bastant curtet, però que m'estic llegint en anglès. Em fa molta il·lusió, la veritat, perquè no mai he tingut l'oportunitat de llegir en anglès i aquest és el segon llibre ja. Sí, tots són curtets i em direu són uns llibres curts, però... És igual, jo vull començar a llegir en anglès i per tot es comença. Segona pregunta. Quin és l'últim llibre bo que has llegit? Doncs bé, jo quan vaig veure aquesta pregunta vaig dir en què ens basem per dir si un llibre és bo o no? Per tant, és una pregunta molt relativa. Per tant, us diré l'últim llibre que m'he llegit i que m'ha agradat. I l'últim llibre que a mi m'he llegit i m'ha agradat és Quan em vinguin a buscar, d'Àfrica Ragel, de l'editorial Tigre de Paper. I el segon llibre més recent, també, que es podria dir que és l'últim que m'he llegit, que també és en anglès, és Mystery in Muscat. Com us he dit, porto dos llibres llegint, com veureu aquest és facilet, però jo estic molt il·lusionada per haver-me llegit ja un llibre en anglès i haver-lo entès tot, i per tant aquests dos llibres són els que podria dir jo que és l'últim llibre bo que m'he llegit, per tant, resposta correcta. Tercera pregunta. Si poguessis conèixer un escriptor, quin seria i què li preguntaries? Vaig estar rumiant molt aquesta pregunta perquè la veritat és que m'agradaria conèixer tots els escriptors i parlar amb ells, però vaig decidir finalment poder conèixer a Rosie Banks, que és la creadora de la saga Secret Kingdom, i la veritat és que aquest llibre mai havia sortit en aquest canal, per tant ja era hora que sortís, perquè és un llibre que, mireu, m'encanta que sigui com el llum de cada pàgina de color rosa, perquè és un llibre que em vaig llegir quan jo era petita i em va agradar moltíssim i en aquell moment es posava molt de moda, llavors jo vaig llegir-ho i em va agradar molt i voldria parlar amb ella i li preguntaria en què es va inspirar o què va pensar per crear aquesta saga que ha transportat a tants infants en un món màgic. Quarta pregunta, i aquesta pregunta la veritat és que em fa molta gràcia, és quin llibre sorprèn trobar a la teva llibreria? I la veritat és que em fa molta gràcia perquè és un llibre que no m'he llegit i no sé si tinc pendent llegir-lo perquè molts cops me l'he replantejat, i és El laberinto de la felicidad de Àlex Rovira i Francesc Miralles. I la veritat, us explico la història d'aquest llibre. Quan jo anava a l'escola, per Sant Jordi es feia com unes paradetes al pati i cadascú portava un llibre que no volgués i et donaven un tiquet per cada llibre que portessis i quan arribava a Sant Jordi, amb aquests tiquets podies anar a les taules i agafar qualsevol llibre que volguessis. I jo vaig agafar aquest llibre perquè vaig anar tard, era l'únic que quedava i tampoc era conscient del que realment m'estava agafant perquè no sé ni de què va, o sigui, el vaig agafar perquè sí. I aquí està la història
de la trobada entre aquest llibre i jo. I això és tot, amigos. 5a pregunta. La veritat és que aquesta pregunta m'ha agradat molt i jo tenia pensat fer un vídeo, però no sé si fer un vídeo per aquesta pregunta es faria molt pesat. Per tant, ja que surt aquesta pregunta, la respondrem aquí. I és: com organitzes la teva llibreria? Doncs bé, com veieu, la meva llibreria està organitzada per quadrats, per cubs. Sí que he deixat alguns espais. Però bé, fa poc em vaig canviar de la meva llibreria i llavors vaig tenir l'oportunitat de reordenar tot una altra vegada i vaig decidir, doncs, començar pels... Buah! És que m'he vingut com de cop. Ah, mira, això és un altre llibre en anglès. Sí, és que no paro. Estic on fire amb escriure. Vaig començar a ordenar per aquí la part més infantil, hi ha doble línia, si al darrere hi ha més. I dins de cada apartat, en plan infantil, aquests són com més juvenils, aquesta part d'aquí més juvenil. Aquesta és una barreja de... realment estan aquí com perquè no sabia on posar-los. I aquí, doncs, coses que m'he llegit ja més actual, alguns llibres del col·le, de l'institut, i això, i doncs per baix, doncs també una mica seguint l'estil de cada banda, més infantil, juvenil, i dins de cada quadrat, doncs ordeno pels que m'han agradat més o menys. Els que m'han agradat menys van com al darrere, a la fila del darrere, i els que m'han agradat més vull que es vegin, i també doncs una mica per alçades, tot i que no els segueixo molt, però jo vull fer-ho per alçades perquè si no em posa molt nerviosa, però hi ha algunes excepcions, per tant, així és. Espero que us agradi. I comenteu-me vosaltres com organitzeu la vostra llibreria, que és molt interessant. La veritat és que jo sempre he pensat... Ah, i una altra cosa. També ordeno per editorials, per exemple, Fanbooks, tots els que tinc de Fanbooks, Columna, per exemple, Animal Llibres, també aquí tinc tots molts, Barca Nova, també. Vaig com dins de cada... És com perfilo molt on posar cada llibre. Però també es pot anar canviant. 6a pregunta. Quin llibre has volgut llegir sempre i encara no ho has fet? Doncs bé, no és un llibre, sinó és una saga de La magia de ser Sofia. I la veritat és que aquests llibres, o sigui, sempre que anava a unes llibreries els veia allà posats. I jo deia, algun dia sereu meus. I van passar molts anys, o sigui, han passat molts anys des del primer cop que els vaig veure, que vaig dir, jo vull llegir aquests llibres, que potser després me'ls llegeixo i no m'agraden, però és igual, tinc l'oportunitat. I fins que me'ls van regalar, i doncs aquí estan. Aquests són els llibres. És que m'agrada molt la veritat d'aquest fons. No sé què ve això, però bueno. 7a pregunta. Quin és l'últim llibre que has abandonat? La veritat és que no acostumo a abandonar molts llibres, tot i que jo sempre dic que si un llibre no t'agrada no perdis el temps llegint-lo, perquè podries estar llegint altres novel·les que t'agradessin més i ja tindràs l'oportunitat de retornar-lo, o sigui, de tornar-lo a llegir si vols. Tampoc tens l'obligació, ningú t'està obligant a llegir-te un llibre que no t'agradi. Per tant, tu decideixes el que vols llegir. I l'últim llibre que vaig abandonar és Iron Flowers de Tracy Vanguard. Per aquí es posen tant noms complicats. Que el vaig comprar, us explico la història, el vaig comprar a la biblioteca, que estava per 2 euros, aquí a Poblenou, i el vaig comprar sincerament per la portada. O sigui, vaig veure la portada i vaig dir, tu has de ser meu. Si ningú altre et pot agafar, haig de ser jo. I vaig començar-lo a llegir i no sé per quina pàgina em vaig quedar, però no em va acabar d'agradar. Justament fa un mes. Oh my god. Ai, un mes, un any. Com podíem sortir als carrers i entrar a les biblioteques.
el vaig començar a llegir i no m'agrada, però tinc pensat retornar-lo d'aquí un temps i tornar-lo a llegir. He vist aquí un punt del llibre? He vist un punt del llibre, senyors. Em vaig quedar per la pàgina 28. A poc, nois. I la veritat és que fa molt bona olor. 8ª pregunta. I ara anem més ràpida perquè no vull que es faci molt llarg aquest vídeo, ¿vale? Perquè si no després no us mireu. Quin tipus d'història o gènere intentes evitar a l'hora de llegir o escollir? Doncs la veritat és que jo intento llegir de tot, però no sempre és possible. Com veieu aquí, tot és romàntic, tota aquesta part d'aquí. Per tant, jo intento evitar gèneres de la fantasia o ciència-ficció, tot i que depèn del llibre que sigui fantasia, com per exemple aquest d'aquí, La veu de les ombres, m'ha agradat molt i és fantasia, per tant, no em tanco a res, però si jo mateixa he d'escollir un llibre, doncs no triaré fantasia ni ciència-ficció. I última pregunta, quin és el proper llibre que tens pensat llegir? Si us ensenyés tota la pila de llibres que tinc per llegir, és que no acabaria el vídeo mai, seria etern. Perquè tinc molts llibres pendents per llegir i la veritat és que jo no em programo quin llibre llegeixo després de l'altre. Saps? Depèn del temps, depèn de com em senti, depèn del que em vingui de gust, depèn seria la paraula que defineix quin llibre em llegeixo, suposo que tothom ho fa així. A veure, sí que determino una mica quin em llegeixo perquè se m'acumulin i no es tornin antics, però no dic 100% he de llegir aquest i obligar-me a llegir aquest, saps? Perquè llavors si m'obligo, llavors no, I fins aquí el BookTag d'avui. Torno a dir que és un vídeo molt llarg, però bueno, els BookTags ja ho tenen. I fins a la propera. Adeu!